A la platja daurada d'estiu. Ha arribat l'estiu i tots han arribat a la platja daurada. Hem trobat 5 joies, però s'han perdut a la sorra. Una ala de gavina ha tapat el sol i a la sorra no es veu ni una ombra. I ara me'n vaig a casa, jo tota sola. A casa veig que està plovent per la finestra i vaig decidir seguir el meu camí. Després vaig veure l'arc de Sant Martí sobre la platja daurada com un ballarí.